Estem a la 48a edició de la Fira del Llibre de València i presentem Àngels de Nata, una història d'il·lusions i fantasia de Maria Josep Escrivà, que ha sigut publicada per Edicions 96. Maria Josep, benvinguda. Hola, gràcies. Qui són estos Àngels de Nata? El títol del meu llibre. Qui són? És perquè en realitat és un àngel envoltat de criatures humanes que són xiquets i que són també, sobretot, un adult. I aleshores jo crec que és un poc una metàfora, saps? D'aquell món d'il·lusió i de somni que almenys jo com a autora voldria que no desapareguera mai de la vida de les persones, encara que deixen de ser xiquets. El Donsa té un nom molt cervantí. És un homenatge a l'autor del Quixot? Jo crec que un homenatge als passats, als antics, anem a dir, perquè és efectivament el Don Lorenzo de Cervantes i és també, era un nom que en l'època medieval hi havia bastant, les dones es deien Aldonsa algunes, ara s'ha perdut, i després és un nom que a mi m'agrada molt perquè porta una C trencada. I mira, l'altre dia estava en una escola i els deia, a veure, n'hi havia 100 xiquets allà, veritat que ningú es diu Aldonsa? No? Algú ho ha sentit alguna vegada? No, els preguntava els noms i es deien Kevin, es deien Jonathan, Aldonsa és un nom tan estrany per a vosaltres com per a mi que us digueu Jonathan. I després deia, i algú sap algun nom amb C trencada? I un xiquet em diu, jo soy Gonzalo, que en valencià seria Gonçal. I diu, bonic. I dic, veus, és que la C trencada en valencià és una lletra molt particular i hi van fer broma. Però també te sona un nom que te porta al barroc. I veritat que té una sonoritat guapeta. Guapeta. El Donsa. I jo soc molt cervantí. Veus, en seguida ho has detectat. Perfecte. Com ha sorgit la idea del llibre? Per a mi és... Després de la teua trajectòria, fer un àlbum com estos Àngels de Nata. Sí, perquè jo havia fet sobretot poesia. La veritat és que la primera motivació és un poema de Marc Granell. És un poema molt curtet que diu un nen travessa el carrer i es troba l'esquelet fet nata de l'últim àngel. I jo vaig pensar, què pot passar per a que un àngel siga l'últim i per a que es convertisca en un esquelet? Que fixa't que, dit així, és una cosa bastant truculenta. Després el llibre no ho és per a res, no? Però sí que vaig intentar pensar què podia passar, no? I sempre un poc amb clau, ja el dic, metafòrica o poètica, però això es va convertir al final en l'aventura, diem, o l'argument més quotidià, i és que uns xiquets es poden trobar a aquest àngel, que és un àngel ferit i que li han de retornar la vida. I el motiu pel qual aquest àngel cau i es troba en un estat de pobresa, diguem, en tots els sentits, és la història del conte. Aleshores partix d'aquella idea poètica de Marc Granell. I també he de dir que en aquells anys, perquè vaig estar bastant de temps escrivint la narració i després la vaig aparcar perquè no la solucionava. I en aquells anys vaig tindre una època d'aquelles que la realitat que t'envolta no t'agrada per a res. I va ser per a mi un motiu d'evasió i de buscar-me un món on tot fora més atractiu que el que jo tenia al meu voltant. Ja que te va resultar alliberador. Bastant. Sí que podem dir que has tingut un procés d'escriptura alliberador, que t'ha servit per a... Has expulsat molts fantasmes en Àngels de Nata? Tots els que he pogut. Tots els que has pogut. Sí, després és veritat que també el final, justament de la narració, just arriba en un moment en què la meva vida havia canviat completament i era com si necessitares buscar la clau en la teua vida per a també trobar una clau literària. I aquestes coses poden sonar així com molt esotèriques, però a voltes passa això. És un àlbum molt especial i has comptat en una il·lustradora, Maria Alcaraz i Fresquet. Com ha sigut el treball en la il·lustradora?
completíssim i preciós, saps? És una xica de Rafael Cofer molt jove, que jo ja havia conegut perquè havíem fet alguna altra cosa en comú, i és una dona molt valenta, molt enèrgica, molt arriscada. Jo vaig pensar que aquesta història, que necessitava moltíssima il·lustració i entendre molt bé la història, i això només ho podia fer una persona jove i sense complexos. I aleshores jo li vaig deixar el conte per a que el llegira i li vaig preguntar si li resultava suggeridor. Li vaig dir, és que aquests àngels no són els àngels convencionals que podem imaginar, aquells blanquets en aletes. I ella em va dir, no, és que jo aquests àngels ja el dic, a mi no m'interessen. I a partir d'aleshores ella ens va proposar un esquema d'il·lustració a la seva història, i a mi em va agradar tant perquè pense que també és molt personal. Ella fa la seva recreació del conte, molt fidel però també molt personal seva. I ens vam entendre molt bé. Va estar ella 13 mesos treballant amb el llibre, saps? Jo pensava que no s'acabava mai. Tu que també te va ser un procés llarg de gestació i després 13 mesos, és un llibre d'hores i hores i hores de... Sí, el treball primer d'escriptura, després d'il·lustració, i també t'he de dir que de maquetació i de muntatge del llibre ha sigut molt llarg i molt... perquè és un àlbum molt poc convencional, té molt de text, té molt de color... Hi ha molta melancolia en el llibre. Sí, però jo crec que sempre amb optimisme. Sí, amb optimisme. Sí, perquè jo també penso que, igual que n'hi ha molts motius per a l'amargor en la vida, no? I per a ser pessimista, igualment existeixen els motius per a creure en un motiu de felicitat o per a deixar-nos portar per coses boniques, no? I això és el que s'intenta recrear. I després aquesta melancolia que tu dius pot ser prové perquè és veritat que la història està basada en records personals. Jo també he volgut fer ahir una espècie d'homenatge als meus espais vivencials de la infantesa, al Grau de Gandia, a l'escola on vaig estudiar, que jo dic que em va ensenyar les coses segur més importants de la meva vida, segur, als mestres que vaig tindre. I clar, sempre que es recorda és impossible deixar de banda un poc aquesta nostàlgia. Però jo tinc en el tema de la nostàlgia sempre dic que és una manera d'estimar, però després d'haver passat el motiu d'estima també, saps? És segurament quan... És memòria. Sí, és la memòria, però sempre quan un ha sigut feliç en una època vivencial, no? Després es recorda, clar, des de la distància, però amb aquest to d'estima. Àngels de Nata, així és el present. Tu estigueres incorporada a moltes antologies de joves poetes, 12 poetes, 21 poetes, etc. Vas a tornar a la poesia? Jo no l'has deixada, però te dic al paper, al negre sobre blanc. Jo ara mateix, per exemple, la veritat és que el meu propòsit és acabar un llibre de poemes que també fa temps que estic fent. La narrativa a mi m'agrada molt escriure, m'agrada molt el fer de redactar. En un poema t'has de contindre un muntó. Aleshores, sense deixar de... Jo crec que la meva ment està moblada poèticament, anem a dir, no? Això no ho deixa mai, però és un treball que es va fent molt a poquet, i després en la narrativa tens més possibilitats d'expandir-te, no? Jo crec que és complementari. I de fet, tinc una altra idea de conte que també vaig esbossar en el seu moment i que ara m'agradaria desenvolupar, però sempre, per exemple, el meu objectiu enguany és acabar aquest llibre de poesia que està ahí fent-se. Mentre arriba aquest treball que s'està fent de poesia, es quedem Àngels de Nata, en el dolça, en aquesta melancolia positiva i en aquests espais, en aquest imaginari real, en aquest microcosmos de Maria Josep Escrivà, que és la Safor i és Gandia. Un plaer haver compartit amb tu aquests minuts i haver-nos portat Àngels de Nata. No, per a mi moltes gràcies, molt agraïda per la vostra feina.